I avui acabem amb aquest més d'un centenar de persones que van participar en una cursa d'orientació solidària que, a més, es va fer en un barri que no és tan habitual veure activitats esportives, com és la Salut Alta. Sí, exacte, Montse. La cursa d'orientació és un esdeveniment que organitza la Fundació Salut Alta, una trobada, en aquest cas, amb l'objectiu de donar a conèixer i reflexionar, sobretot, sobre la diversitat del barri i els seus entorns a persones, fins i tot de fora de Badalona. Els participants van sortir de la plaça Antonio Machado a la Salut, però en 2 hores i mitja els participants ja havien recorregut diverses zones de la ciutat, com són els barris a Montigalà, com Nova Lloreda o, per exemple, La Pau. Els corredors havien d'aconseguir passar pel màxim de punts marcats en el mapa, que hem vist ara que estem veient en imatge, en el menor temps possible. I més enllà d'aquesta meta esportiva, la Fundació Salut Alta volia aconseguir que a través de la cursa persones, fins i tot de fora de Badalona, coneguessin el barri, també la ciutat, i poguessin reflexionar de la seva diversitat. I és que a la modalitat Rogein de la cursa d'orientació fa que els participants d'aquesta hagin d'observar el seu entorn, perquè la cursa no té un recorregut fixe, sinó que cada participant tria el recorregut. I un cop completada la cursa, des de l'entitat Fundació Salut Alta van esperonar els corredors a reflexionar sobre tot allò que havien vist en el recorregut, amb preguntes com, per exemple, si havien trobat a faltar alguna cosa en el barri o si creien que en aquest barri es vulnerava algun dels drets dels infants. Ens aporta la possibilitat de dir està muntada des d'una entitat social que treballa per les famílies del barri i per això incorporem aquesta part com més de sensibilització amb alguns temes que nosaltres treballem, sobretot amb temes de drets dels infants. Molta gent que ha vingut aquí, era el primer cop que venia aquí, el barri aquest no se'l coneixen, o si te'l coneixes potser no has passat pels carrers per on passaràs avui. O sigui, crec que és una molt bona manera de donar a conèixer el barri, perquè tu pots córrer molt, però si no penses, potser et perds. En canvi, un que va caminant i pensant, arriba abans que tu. Caminar i pensar, això no hi ha tanta gent que segurament que ho sàpiga fer. Això sí, molt bona iniciativa per donar a conèixer els carrers del barri de la Salut Alta. Com sempre, jo soc d'aquests, de caminar i pensar.